amb el Felip Gordillo. Felip, dorm bé o no dorm bé? Sí, crec que sí. És que clar... Escoltant des de fora i crec que sí. Sí? Ara no estava pensant quin... Perquè jo pensava en tu, dic que el Felip deu estar amb l'iPad tot el dia. No, eh? No, faig... Crec que faig bé les coses, que és allò que és el que potser hauria de fer tothom, que és allò, abans d'anar a dormir no s'ha de mirar tecnologia. Ho fas. Ets una persona que... I pel matí, tampoc. Sí, perfecte. Perquè si no, et lleves malament i te'n vas a dormir malament. Sí, és veritat. Et fa somiar, eh? Sí, no ho sé. Diuen que mirar pantalles fa somiar. Bé, parlem de tecnologia, de novetats, i com sempre, com és habitual en aquesta secció, comencem parlant d'intel·ligència artificial i d'una sèrie de dibuixos que haureu vist que s'han posat molt de moda, sobretot a Instagram, no? Els hem vist a punta pala. Sí, i passa allò que un comença i els altres s'ocupien, perquè sí. El que ara s'ha posat de moda ja es podia fer fa un temps, perquè aquesta Exacte. Eina jo ja la coneixia, però explica-m'ho tu. Exacte, estem parlant són aquesta mena de cartells de pel·lícules de Pixar, No? Com si, doncs, bé, que tu d'alguna manera doncs, li demanes aquesta intel·ligència artificial, escolta, fes-me un cartell del tema que tu vulguis. Per exemple, estem veient aquí el de Leo Messi. No? Us sí. he portat els, diguem-ne, els que es poden ensenyar, perquè n'hi ha molts que són d'un humor bastant fosc. Negre. O, sí, una mica tot. Llavors, qui vulgui, doncs que els busqui, no? Però sí, com tu deies, això ja fa temps que existeix. De fet, està basat en DALI, que és una d'aquestes intel·ligències artificials, que de fet és de les primeres que en vam parlar, perquè era de les primeres que tu li podies explicar, demanar que et creés una imatge. El que passa és que és molt senzilla de fer anar, perquè això està integrat dintre del Bing, del buscador aquest de Microsoft, i si tu busques Bing Image Creator, pots accedir a una pàgina on doncs, li pots donar unes instruccions a aquesta intel·ligència artificial i demanar-li que et faci doncs, cartells com aquests. És tan senzill o tan complicat com explicar-li el que vols i sobretot dir-li, escolta, vull que m'ho facis en un cartell estil Disney Pixar. Ara estem veient el de Pablo Escobar, oi? Exacte. I que creï un altre, que aquest és més humor negre, oi? Sobre Carrero Blanco. Sí. Oi? Sí. Que posa el primer espanyol que em tapa... El primer astronauta. El primer espanyol astronauta. Aquest jo estava en el límit, però n'hi ha de molt més, sobretot en casos de successos i coses així, que se n'han fet molt. Si entreu a Twitter veureu sí. fils sencers sobre això. Però bé, penseu que podeu fer el que vulgueu. És a dir, si li voleu regalar algú o voleu explicar doncs, alguna història a través de Pixar, jo de fet ho he fet. Sí. He intentat recrear una mica, perquè així també veieu una mica com funciona. Que, és entrar en aquesta... Això és el meu ordinador, companys? O és el seu vídeo? És el meu? Ah, doncs no, podeu, punxeu-me el meu, si voleu, si podeu, perquè el Felip ens ha... Mira, aquest el que ha fet amb aquest és un intent de fer-me a mi. Exacte. Jo el que vaig fer va ser explicar-li, escolta, vull un presentador de televisió, amb ulleres, amb una mica de barba, amb, sobretot, tirants i corbata, i camisa... Vas per camisa a quadres, jo soc contrària a camisa a quadres. Ostres, doncs veus, aquí vaig fallar. Li podria haver posat aquesta instrucció, no vull una camisa doncs, que no sigui de quadres, no? I dir-li, escolta, fes-m'ho a l'estil de Pixar. I llavors ell va generar-ne diversos, i jo vaig fer diverses proves, ja, i vaig fer... Tant de bo tingués aquest tupé, Felip, pagaria per tenir aquest tupé i aquests músculs. Nosaltres t'hem fet a tu, també. Ah, ostres, fantàstic. El podem ensenyar, l'hem fet una prova amb això que es diu el Bing. Mira, el que ens ha sortit amb el cabell com massa marró, diguem-ne, eh? Però hem posat... ens ha posat una mica, sí, ens ha sortit més Disney que Pixar, realment. Sí, sí, no, clar, de fet, jo crec que això, que en principi penses, ostres, és crear una intel·ligència artificial, o sigui, utilitzar una intel·ligència artificial per una cosa que és com molt banal, que és per fer humor o per crear unes imatges, però, de fet, el que està fent és entrenar-nos a nosaltres en una cosa que diuen que serà molt important en un futur, que són les prompts, el que és un command prompt, que el que vol dir és saber demanar-li coses a la intel·ligència artificial, és a dir, saber escriure-li, escolta, vull una persona, això, no? Que sí, porti ulleres, passi, que però, tingui barba, exacte. Si tu te n'oblides que tingui barba, doncs resulta que no te la posa, que sigui d'aquest estil, o això, no? Quan vas a ChatGPT i li dius, escolta, me'n vaig de vacances 4 dies a tal lloc, fes-me una guia doncs, per passar allà. No? Doncs això, que se'n diuen els prompts, que són aquestes instruccions, diuen que serà molt important en un futur perquè, bé, de fet, haurem d'interactuar amb aquestes intel·ligències i explicar-los què és el que volem que facin. I llavors, voleu... d'aquesta manera, ens estem entrant. Mira, aquí tenim el meu ordinador, per si voleu, si voleu veure en directe, perquè el Felip ens havia fet una prova, un vídeo, però dic, anem a fer un directe. El que no sé és ben bé què posar. Podem intentar fer, per exemple, el realitzador. Per exemple, clar que no el coneixia, no tindrà molta gràcia, però vaja, si jo poso, què hauria de posar? Per exemple, ja que tu ho has fet. Clar, hauries d'explicar una mica, doncs, físicament exemple, com és allò. Posar... Vull una... Pots indicar-li la professió, no? Primer, puc posar, però si poso, per exemple, Chico, és més ben un nombre, però bueno. Pots fer un català, crec, si vols. Sí? Ho provem en català? Vinga. Jo ho he fet en català, en principi sí? Entenc vale. tots, el, Noi, tots els idiomes. Noi, jove, d'acord? Molt bé. Amb tatuatges. D'acord? Amb barba vikinga. Vaig a posar d'acord. I samarreta.
Fent, perquè em diuen que realitzant no... En un control de televisió, em diuen. Vinga, va, en un control de televisió. No em crideu a l'orella, gràcies. En un control de televisió a l'estil Pixar, hauria de posar aquí. Sí, sí, cartell estil Disney Pixar o estil Disney Pixar. Ja, ah, Disney Pixar a posar? Jo li posava els dos perquè ho entengués millor, però bé. Què ha passat ara? Que ja mayúscula. Vale. Disney Pixar, escric com el Miquel López amb dos dits. A veure, i doncs això ho poses... Exacte. I triga realment poc temps, ja us ho dic ara, a no ser, perquè això a vegades passa, que detecti alguna paraula que te la censura. Correcte. Hi ha alguna... Jo no he entès ben bé quines són, però a vegades és veritat que et diu, no, això no t'ho puc ensenyar. Home, jo menys intentar fer a mi posant entrades, és a dir, persona con entrades, perquè clar, això que tinc aquí és entrades, i no l'acceptava. Bé, no ens l'ha acabat d'acceptar del tot, perquè no l'ha fet molt de Pixar, l'ha fet més aviat real, però fixeu-vos que igualment és brutal, perquè aquesta persona que l'ha creat del no-res... I que és una persona que no existeix al món, l'ha creat. Però s'assembla bastant al nostre realitzador, bastant més guapo aquest, per cert. Aquí seria el fill del nostre realitzador, en aquest cas, és que això David King l'ha trasbalsat una mica. I aquí, mira, aquí sí que he posat Pixar darrere. Bé, molt curiós això, molt curiós. Si voleu jugar, no sé si ho hem dit, però això és a través de Bing, sí, que és un cercador que fa molta ràbia. Però que, sí, fa ràbia perquè sempre, a mi sempre se m'instal·lava. Això sí. És a dir, agafava el Google i se m'instal·lava el Bing, i era una tortura. Però té aquest... A veure, un moment, que m'està parlant aquí 10.000 persones, ja no estic escoltant, poseu la imatge un altre cop, que volen que veiem que això que estem veient és el Ferran amb 60 anys. Ah, molt bé. Però ningú sap què és el Ferran, per tant no té cap gràcia, no cal que m'ho digueu més vegades per aquí, gràcies. Veig que us heu posat a jugar amb la... Ostres, és que tens sort que tenia una persona que m'ho està parlant tota l'estona aquí 1.000 vegades. Bé, deixem aquest tema de Pixar i parlem ara d'una cosa que es diu Yearbook. Sí, és una altra utilització de la intel·ligència artificial, en aquest cas a través d'una aplicació que es diu Epic i que podeu descarregar doncs, a tant iPhone com a Android i s'ha posat molt de moda, especialment a TikTok perquè hi ha influencers que ho han començat a compartir. Un Yearbook seria un anuari d'aquests de les pel·lis americanes. Jo no en vaig fer cap, però bueno, allò típic dels 90. Esto que és molt típic, sí. Exacte. Doncs el que fa aquesta aplicació... Mira, un altre cop, que ho veiem tots. El que fa aquesta aplicació és això, és a dir, tu li poses unes selfies teves, et demana que li posis unes quantes i et recrea com si fossis doncs, un anuari dels anys 90. I això és bo que hi ha hagut gent que li ha fet molta gràcia i s'ha dedicat a penjar-ho a TikTok i s'ha fet Belén Esteban bastant viral. Veus, per exemple, no la vaig anar buscant, no la vaig posar. Mira que vaig estar buscant exemples per dir a veure qui podia fer. No et vaig posar tu perquè sempre hi ha aquest dubte amb aquestes aplicacions, el tema de la privacitat. Ah. I per una altra part, que ara que no l'havia explicat, que és que val calés. Ah. És a dir, has de pagar, em sembla que són 7 euros pel filtre aquest. Ostres. Perquè et posi les imatges. Per tant, s'està fet d'or l'aplicació aquesta que es diu Epic. No sé si us en recordeu una que fèiem amb cares velles i joves. Sí, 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 sí. Doncs són d'aquest estil. Són aplicacions d'aquest estil. De fet, aquesta mateixa et deixa fer coses d'aquestes. Però ara, no sé com, han aconseguit que es posi de moda aquest Yearbook, que us podeu trobar a tot arreu, i que si voleu pagar aquests 7 euros, doncs podeu pujar unes quantes selfies, perquè et porta feina, et demana 8 o 10. Clar, però t'ho fa perfecte, perquè jo els que he vist... Fa com si fossis... Et rejuveneix, però t'ho fa perfecte. Exacte. El que fa l'aplicació és això, et fa més jove, i llavors t'aplica un d'aquests estereotips, que si l'animadora, que si el nerd... És a dir, perquè la gent de casa ho entengui, tu posaries, penjaries les teves fotografies, i se't veuria en aquestes fotos que esteu veient en pantalla, la teva foto, en aquestes posicions, que són posicions típiques dels anuaris dels anys 90 als Estats Units. Es veu que sí, que la gent anava allà i es disfressat entre cometes, és a dir, la personalitat que més els hi correspongui, doncs això que et dic, no? Esportista, no sé. I doncs, bueno, ho fan, no? De fet, em sembla que encara ho fan els anuaris aquest. Facebook, de fet, una mica neix d'aquí també. La idea que és el nom de Facebook és això, un llibre de cares, que són aquests anuaris que es feien llavors, que van posar el nom per això. Vinga, parlem de més intel·ligències artificials, algunes de les que ja heu conegut, com són el xat GPT, però en aquest cas us hem d'explicar que heu d'anar una mica en cura. Exacte, fins ara estàvem explicant una cara més divertida o més curiosa, doncs l'altra, la part més fosca, que és quan hi ha unes noves tecnologies, doncs bé, les aprenem a fer servir per fer coses divertides, però ja també hi ha gent ciberdelinqüents que les aprenen a fer servir per millorar la seva feina, que és estafar-nos a tots, no? I llavors n'hi ha una que és, que bé, hi ha hagut una alerta fa poc, que es diu LoveGPT, o s'ha batejat així, que el que fa és utilitzar doncs, la idea aquesta de ChatGPT, d'un xat de conversa, aplicat a les aplicacions de cites, tipus Badoo, Tinder, tot aquest estil. Però no ho entès, com s'aplica això? És a dir, el que ells fan... ChatGPT és aquest programa que tu l'escrius i et contesta, no? Et contesta com una persona. Una de les coses que tu pots fer a ChatGPT és parla'm com si fossis un senyor de 40 anys que li agrada molt el futbol. Doncs llavors tu pots anar a les aplicacions aquestes i ja es feia abans, que era crear un perfil fals,
Per què? Per captar gent. El que es diu catfish, és a dir, tu crees un perfil fals d'una persona i et dediques doncs, a intentar contactar amb gent i a partir d'aquí extreure'ls dades, a vegades fins i tot calés. Però clar, amb ChatGPT això se't pot multiplicar perquè tu li pots agafar i pots dir, escolta, mira, vull que em creïs 20 perfils, que els mantinguis amb fotografies, informació personal, ah, sí? I que quan parlis amb la gent parlis com si fossis aquesta persona que li agrada el surf, que li agrada la platja, que li agrada fer ioga. És a dir, màquines entrenades per engatusar la gent. Exacte. Perquè ho saben fer, és a dir, quan tu vas a ChatGPT li pots fer aquesta broma i li pots demanar o això, no? Explica'm una cosa com si fos un nen de 5 anys. Doncs també li pots dir, parla als demés, no? Com si tu fossis això que et dic, no? Algú que li agrada molt el ioga, que jo què sé, saps? O que fa molt d'esport, o que li agraden molt els llibres, i a partir d'aquí tu tens un perfil que quadra. És a dir, quan tu parles amb aquella persona és molt difícil saber que és una màquina, que és una màquina, que és mentida. De fet, segurament hi ha màquines que parlen millor que persones, segur. Exacte. Ho dic perquè jo he estat en aplicacions una de cites i alguns, fill meu, que només estaven sí, no, i vaja, que millor una màquina que fill una meu. Una de les recomanacions que et fan, una de les claus, és a dir, sospites si la conversa és massa perfecta. Sí, no, i sospita, suposo, et comença a demanar dades privades, que exacte, suposo no acaben arribant. Això ja és de sentit comú, però és allò de dir, no passeu mai vostres dades privades a una, bueno, per les xarxes, evidentment, i menys a una persona que a més és virtual, és a dir, no l'has coneguda mai. Bé, m'interessa el següent tema molt, perquè és el tema de les trucades comercials. Sí. Perquè jo en segueixo patint, tot exacte, i que teòricament s'havia aprovat una llei que ho impediria. Uh-huh. Conec de gent que també està a la llista Robinson aquesta, i malgrat això els segueixen trucant. Exacte. Què passa? Bé, doncs és veritat, abans de l'estiu ens van dir, no, hem aprovat una llei general de telecomunicacions que prohibeix aquestes trucades, ostres, fantàstic, no? Però és veritat, les seguim rebent. Llavors, per què? Bé, hi ha diversos motius aquí. Un és que hi ha empreses que directament es dediquen a burlar la llei, bueno, uns se la salten, seria la primera opció, l'altre és que la burlen la llei, sobretot tenint els call centers a l'estranger, llavors no se'ls aplica i aquests et continuen trucant. L'altre és que a vegades hem acceptat, sense saber-ho, que ens truquin. A vegades ell diu allò, no vull rebre comunicacions comercials. Sí, acceptem sense llegir, diguem-ne. Però bé, és veritat que teòricament no ho poden fer. Llavors, el que ha fet l'Agència de Protecció de Dades és et demana, et recomana que els denunciïs. I ho fa d'una manera molt fàcil, des de la seva web tu pots entrar i denunciar-los. Fins i tot et recomana que els gravis. És bo que tu pots gravar una conversa mentre estiguis, el que et fan a tu quan et truquen. Sí, que et graven. Recordem, aquesta conversa pot ser gravada. Doncs tu pots fer el mateix i gravar a qui t'està trucant. I tu has triat aquesta imatge que es veuen persones treballant, però moltes vegades són màquines. També, és veritat. Sí, sí, de fet, últimament és veritat que et truquen i tu notes. Veus robotitzades o directament que et truquen i no contesten perquè deuen fer trucades milions a l'atzar i en aquell moment la màquina et deu trucar automàticament, però potser l'operador no està allà preparat. Aquells primers segons que hi ha un silenci i dius què està passant. I es penja, i després... però ja m'han despertat a la migdiada, m'entens? Sí, sí, sí. Llavors, bueno, una opció fàcil també és bloquejar-los. El problema és que com que ara fan servir tants telèfons mòbils diferents, et poden trucar des de molts llocs diferents. Doncs el que podeu fer és això, anar a la pàgina web de l'Agència de Protecció de Dades, intentar gravar la conversa, que no és fàcil, perquè tot i que això es pugui fer, tu intentes gravar una conversa des de l'iPhone o des de l'Android i no et deixa. O sigui, el més fàcil és gairebé gravar un telèfon amb un altre, però si la pots enviar, doncs això els servirà amb ells una mica per tenir una base de dades i posar-los multes, perquè poden tenir una multa de fins a 100.000 euros per fer-te aquestes trucades. O si no, com esteu veient, apuntar-vos a aquesta llista Robinson, que teòricament és, tot i que hi ha gent que s'ha apuntat i no li funciona, però si és cert que si et truquen i els dius, no, estic en la llista Robinson, doncs... Que haurien d'eliminar del teu telèfon. Han d'eliminar-te obligatoriament. Exacte. Vinga, que anem tard. Acabem amb una imatge curiosa d'un Tesla. Oi, ho dic sí, bé? Sí, una bogeria d'aquestes. Sí. Però per als nens petits? Per als sí? nens petits, diu Elon Musk. A veure, sí? Ho veiem i ens ho comentes. Bé, això és el CyberQuad. Això és el CyberQuad, és una bogeria d'aquestes de l'Elon Musk, que un bon dia, fa un parell d'anys, va decidir que trauria doncs, un quad que pot anar a 13 km per hora per recomanat per nens de 8 a 12 anys. Això fins ara aquí no es podia comprar, però ara ja es pot comprar. O sigui, que qui vulgui i tingui 2.000 euros, que barat o no és, pot comprar això pels seus fills, nebots, no sé. Però això és per anar per la muntanyeta. Sí, sí. Sí, de fet, a veure, no deixa de ser un quad, el que passa que té aquesta estètica d'un dels vehicles que té Tesla, que es diu Cybertruck, que és una mena de furgoneta, pick-up, gairebé camió, així, amb aquest estil futurista, però l'ha fet pels més petits i bé, ell creu que és una bona idea. També és veritat que una vegada es va dedicar a regalar llançaflames per Twitter, vull dir que no saps mai les idees d'Elon Musk, però no et poden sortir. Bé, li comprarem al Miquel López, això. Felip Guardiola, moltes gràcies per venir fins aquí. Una pausa, 2 minuts, i tornem amb el concurs, justament amb el Miquel López, i parlem de llibres. Fins ara.